Bon dia, sóc en Roger Piera, responsable de comunicació del Barcelona Sports Hub, i avui estem acompanyats de Nil Vinyals, que és una persona apassionada del futbol, i no només això, sinó que a més està canviant les regles del joc. Bon dia, Nil. Bon dia, gràcies per tenir-me aquí. Jo sóc en Nil Vinyals, sóc el cofundador i president de Project Inspire i també en el temps lliure sóc futbolista professional que porto ja 10 anys als Estats Units, els últims 6 anys jugant a la tercera divisió als Estats Units. Explica'ns què és Project Inspire. Project Inspire, i podria estar molta estona parlant, però en molt resumit és una organització sense ànim de lucre creada als Estats Units on tenim la intenció de crear la primera lliga nacional per persones amb discapacitat intel·lectual als Estats Units. La idea és que hi hagi una professionalitat vinculada al projecte, per això farem col·laboracions amb institucions ja establertes i que els atletes es sentin atletes, no només participants. I aquest és el nostre somni. Com vau identificar aquesta necessitat? És a dir, com sorgeix aquesta idea? Què us porta? Com vau trobar que era necessari pel Sí, sector? jo crec que com qualsevol o bastants dels projectes que són exitosos al final ve d'una passió personal. Jo des de petit he estat molt vinculat amb la comunitat, amb persones amb discapacitat intel·lectual, també amb l'esport, i crec que vaig tornar a reconnectar amb aquesta comunitat quan el Richmond Kickers, el meu club on jo he estat 4 anys, els últims 2 anys hem estat en un projecte molt vinculat, tant jo com l'altre cofundador, el Joao Miero, que és brasiler, i, i bueno, és un projecte molt recreacional, no? Una vegada a la setmana, un diumenge, on anem a jugar, a compartir temps amb aquests atletes, amb diferents discapacitats. El bo d'això és que, clar, els atletes ens venien a veure el dissabte, al City Stadium, que és on juguem allà, hi ha 6.000 persones, molta afició, molt ambient de futbol, i el diumenge som nosaltres els que els veiem jugar en ells, no? I el curiós és que el 2023 bueno, vam anar a totes les sessions que vam poder, i una de les últimes sessions amb un atleta que es diu Ryan, amb el que és un kicker fanàtic que va a tots els partits, que deu tenir 12-13 anys i té síndrome de Down, recollim uns conos amb el Joao parlant i em diu quan podré jugar amb els kickers amb vosaltres, no? I durant tot l'any ja teníem pensat, no? Hòstia, hi ha molt més a fer, no? Es pot fer molt més en aquesta comunitat, hi ha molt de potencial, i amb aquesta pregunta realment ens vam mirar i vam dir, per què no fer-ho? Llavors, després vaig tornar a Barcelona, vaig veure el que hi ha aquí amb la Lliga Genuine, vaig anar a veure un entrenament i un partit de l'Espanyol Genuine, tant del Barça també, vaig parlar amb molta gent i vaig dir això als Estats Units s'ha de fer. I investigant vaig trobar que no hi havia Que no res. existia res. No hi havia res, no hi havia ni cap lliga de tot l'any ni cap idea en cap esport realment, de donar-los la plataforma a aquests atletes perquè sintessin realment atletes, que és el que són. Com és la integració? És a dir, quina és la resposta que esteu tenint des dels Estats Units, que bueno, ja sabem que és un territori molt gran, amb moltes opinions diferents. Quin és com està aterrant el projecte? Sí, bueno, la veritat portem un any, no? I, òbviament, els primers mesos van ser més de desenvolupar la idea, desenvolupar el concepte, però des que hem començat, hem sortit al mercat a parlar amb gent, sobretot de la comunitat amb discapacitat intel·lectual i de l'esport adaptatiu, ens hem trobat que la primera frase que sortia era hem estat esperant molts anys perquè algú faci un projecte així. Hi ha altres, òbviament, organitzacions que donen moltes oportunitats per a aquests atletes, però que, com sempre diem, són o a nivell recreacional o són durant alguns mesos de l'any, però no se'ls dona la plataforma, com jo la tinc per poder jugar durant tot l'any i sentir-me professional, amb aquests atletes. I això és el que ens estem trobant, que hi ha molta il·lusió per tirar-ho endavant. Explica'ns en algun moment en què vas sentir que tot això està marcant una diferència real en la vida dels atletes. Sí, bueno, clar, estem desenvolupant el projecte, encara no hem començat la lliga, però ja et dic, en totes aquestes converses i sobretot quan vam anar a Richmond, a la nostra comunitat, no? On jo he estat partícip de bastants canvis, tant dins del camp, però fora del camp també, i els hi vam proposar la idea en els atletes, en el Ryan, a la família del Ryan i de tots els altres atletes que hi ha allà. Clar, és una il·lusió molt gran perquè t'estem plantejant l'oportunitat de competir durant tot l'any en a nivell nacional i també la intenció de potser poder representar el teu país als Estats Units a nivell internacional, no? Llavors,
un projecte va començar potser amb la il·lusió de només crear la Lliga, està evolucionant amb l'ambició de fer coses molt més importants. Quin format teniu plantejat per la Lliga? Com funcionarà tot Sí, plegat? la Lliga és 8 contra 8 en un camp de 7 contra 7. El format de partit és una mica diferent també, són 4 períodes de 10 minuts. Si tu guanyes un període, reps 3 punts per la Lliga, no? Si l'empates, els dos equips reben 2 punts, i si el perds encara tens un punt. I el marcador comença a 0 després de cada període. O sigui, són com 4 partits dins del mateix partit. També és important ressaltar que tenim estàndards per entrar a la Lliga, i després que quan els atletes entren dins del nostre ambient hem creat un model on intentem que hi hagi competició, no? Que els posem entre 3 nivells, que intentar que el partit sigui competitiu tant pels atletes com pels que estan mirant el partit. Clar, és que l'objectiu és una lliga professional. Llavors, ens podries parlar una mica més d'aquests estàndards? Sí, efectivament, tenim un acord amb la Federació Nacional dels Estats Units, que es diu Athletes Without Limits, que està per sota de Virtus, que és la federació internacional, i ells tenen molt marcats els estàndards de discapacitat per poder entrar en els seus tornejos i també per competir internacionalment. Llavors, el que hem fet nosaltres és, hem adoptat a les primeres 2 categories, que és el II1 i II2, i si estàs dintre d'aquests requisits pots entrar a la Lliga. Quan ja entres, com et deia, fem una prova de nivell, classifiquem l'atleta en un dels 3 nivells. Si tu estàs al primer nivell, comptes un punt per al teu equip, al segon nivell 2 punts, al tercer nivell 3 punts, i l'entrenador el que ha de fer és que no tingui més de 18 punts en el camp, no? I així és una mica com nivellem la competició. Clar, tot això és molta feina, Sí. també penso que deuen haver un munt de permisos i molta burocràcia, però he vist que a més esteu enfocant molts esforços, no?, en captar referents, en captar partners, en persones d'interès del món del futbol. Llavors, a banda d'aquestes persones, volia preguntar-vos, teniu pensat fer col·laboracions o alguna mena de partnership amb entitats o persones destacades que no tinguin a veure amb el món del futbol? Sí, totalment. Realment el futbol és l'excusa, no? I l'excusa perquè està molt a prop meu i perquè jo porto vivint del futbol i gaudint del futbol des de fa molt temps, però és l'excusa totalment. Col·laboracions tenim amb, per exemple, universitats molt importants aquí als Estats Units. Una d'elles és a la Universitat de Pennsilvània, que és la top 6 del país, i estem treballant amb el seu màster de Ciències del Comportament amb uns estudiants per crear un curs, una plataforma per intentar mitigar el prejudici que tenen els atletes, que pateixen els atletes amb discapacitat per part del públic en general, no? Una de les coses que hem posat molt d'èmfasis és tu quan vas a veure un partit on et diuen que hi ha persones amb discapacitat, ja sigui intel·lectual o física, sempre tens la sensació de que serà recreacional, que serà el nivell molt baix, que és una obra social, i això és el que estem intentant canviar, no? Que tu vagis al partit de la Inspire League i que puguis gaudir de bon futbol, de la inclusivitat i, òbviament, de l'oportunitat que tenen aquests jugadors a jugar a estadis professionals. Sobretot respecte. I respecte. Efectivament, sí. Alguna persona que no coneix el món del futbol, com pot sumar-se, com pot contribuir en aquesta causa? Sí, hi ha moltíssimes maneres de contribuir, no? Òbviament es pot anar a la nostra pàgina web, que és projectinspireusa.org, i allà pot ser tant voluntari, si estàs als Estats Units, que és més fàcil, pots fer una donació, que la donació va per pagar tots els gastos de la Lliga, tant de transport, d'acomodació, de la logística dels esdeveniments que farem, i també moltes altres coses, no? Perquè volem donar plans nutricionals en els atletes, moltes altres coses que van més enllà del futbol. Altres maneres és col·laborant, no? Col·laborant i donant visibilitat, que jo crec que és el més important. Per això hem creat el nostre programa d'ambaixadors, on l'estem intentant créixer amb gent tant del futbol, no? Com comentàvem, però també fora del futbol, que siguin referents dins del seu àmbit, dins de la seva indústria, i que puguin inspirar, mai millor dit, en els nostres atletes i la gent involucrada en aquest projecte. Ens podries dir algun referent que teniu ara mateix? Sí, ara mateix tenim a Walter Montillo, que és futbolista, havia jugat amb el Messi a la selecció argentina, amb el Santos a Neymar, i de fet
va ser un dels referents en la inclusió a Sud-amèrica, perquè ell té un fill amb síndrome de Down, i bueno, va tenir molts problemes quan estava jugant a Xile trobar una escola pel seu fill, no? I mitjançant aquest problema bueno, li va donar molta visibilitat i la veritat que des del principi ens ha ajudat moltíssim. Òbviament que té molta visibilitat a les xarxes socials i altres llocs. I bueno, necessitem gent així, no? Que de veritat senti el projecte, que no només vulgui fer una publicació i que hi cregui, no? I que tingui una relació personal amb el projecte. Per això també a cada ambaixador els hi atribuïm un valor que els representi, no? Que no sigui només l'ambaixador de Project Inspire, però que el representi en ell personalment i que tingui aquesta relació amb el projecte. Això és molt maco, perquè és que al final tot el projecte en si són valors. Sí, sí. O sigui, tot el que m'estàs dient és que són valors en els que s'ha de creure i són els valors de l'esport. Sí, efectivament, sí, ja et dic, el futbol és l'excusa, però al final el futbol i l'esport jo crec que dins de la societat té una part molt important i una d'elles és, com comentava, no? Els valors que t'ensenyen durant tota l'etapa formativa i després quan arribes al professional, no? Del respecte, de l'esforç, del companyerisme, i això és el que volem transmetre al nostre projecte. D'aquí 5 anys, estem acabant 2029, imaginem. Quin és el vostre somni més gran? El nostre somni és, i la veritat que ha sigut un projecte ambiciós des del principi, òbviament tenir la lliga establerta amb molts equips. Començarem una mica només amb 4 o 6 equips per començar, però la idea és arribar a 30, 40, etc, perquè hi ha molts equips professionals als Estats Units. Després, crear els primers equips nacionals dels Estats Units, que puguin representar el país a nivell internacional i expandir-nos a altres països. També és una de les idees. I ja el que seria increïble és si en els Paralímpics es pogués incloure una categoria per a atletes amb discapacitat intel·lectual dins del futbol, no? Tant el futsal com el futbol, i aquesta és la nostra gran il·lusió, que empenyem per demostrar que aquests participants són atletes i que poden competir internacionalment, tal com jo o les persones sense discapacitat podem fer-ho. Perquè ara mateix, exactament, en quin punt esteu? Quin és el vostre timing de les properes accions que portareu a terme? Sí, ara mateix estem tancant l'acord amb la USL. La USL és la segona divisió i tercera professional de masculí. També tenen primera i segona de femení. Tenen al final 5 lligues, tant femení com masculí, més de 220 equips per tots els Estats Units, i aconseguir els 4 primers equips per fer la lliga, no? La idea és començar a l'agost 2025 i fer un event a cada seu. Que els events, que també crec que és important, és tots els equips van a una ubicació, viatgen el divendres, juguen 2 partits el dissabte, un partit el diumenge i després se'n van. O sigui que és una mica a nivell de torneig, però que també compta per la lliga regular. Per algú que mai ha tingut l'oportunitat de jugar en una lliga com aquesta, quin és el missatge que donaríeu ara que això és possible, que serà possible? Sí, jo crec que el missatge més important, que porto repetint durant tota la presentació, durant tota l'entrevista, és que són atletes, no? Que es creguin que són atletes. I clar, és complicat quan durant tota la teva etapa formativa, durant tota la teva vida t'han dit que tu no pots jugar, que tu no pots competir, que tu no tens un referent per arribar a un lloc o per ser futbolista, en aquest cas. Llavors, que els atletes mateixos que tinguin discapacitat intel·lectual i que vulguin participar a la nostra lliga, que es creguin ells que de veritat ells són atletes, que tenen molt talent i que el poden demostrar dins d'un públic que ho agrairà. I per tota la gent que ens escolta ara mateix, digue'm, com poden contactar amb vosaltres? La manera més fàcil és anar a la nostra pàgina web. És projectinspireusa.org i també tenim xarxes socials. A la pàgina web ens poden contactar al nostre e-mail de hello@projectinspireusa.org i si no, a xarxes socials sempre estem a Instagram, estem a LinkedIn i estem a Facebook. Doncs perfecte. Gràcies per compartir tota aquesta història amb nosaltres. És increïble veure com més enllà del futbol, no? Això és com un primer pas per començar a unir comunitats, per fomentar el respecte, per fomentar la inclusió, i molt necessari, sobretot en països com els Estats Units. Llavors, des de part del Barcelona Sports Hub, felicitats per aquesta gran iniciativa. Moltes gràcies.
Moltes gràcies i gràcies per donar-nos la visibilitat d'aquest projecte, que crec que és el més important, no? Que la gent ens coneixi, que la gent entengui la nostra història i diu molt de vosaltres invitant-nos a fer aquesta entrevista.